representant el grup Solidaritat Catalana, també una mica en base a allò de l'adhesió o el vot a favor o el que sigui, doncs, si et sembla, llegeixes, Raül? Moció per declarar el ministre espanyol José Ignacio Wert persona non grata a Sant Antoni de Vilamajor. El ministre d'Educació del govern espanyol, José Ignacio Wert, va presentar l'avantprojecte de llei orgànica de millora de la qualitat de l'educació, l'OMCE. Un projecte que representa un nou atac al sistema educatiu català i al model d'immersió lingüística de Catalunya. Un sistema que ha estat reconegut com un model d'èxit que ha estat implantat amb un ampli suport social i polític de Catalunya. Aquesta nova legislació pretén acabar amb un sistema d'immersió lingüística que ha resultat integrador i ha evitat la segregació dels alumnes de Catalunya per raó de llengua i pretén posar fi a un sistema educatiu que permet la convivència i la cohesió social catalana i ha estat respectuós amb la diversitat del nostre país. La llengua catalana ha estat i ha de continuar essent la llengua vehicular i de referència a l'escola, fet que ha estat, tal com s'ha demostrat al llarg dels darrers 30 anys, respectuós amb els drets lingüístics tant individuals com personals, i per tant no podem posar en perill un model d'èxit en l'aprenentatge per a les generacions actuals i futures del nostre país. L'impuls d'aquesta nova legislació està injustificat i la voluntat uniformitzadora del govern espanyol és evident i descarada, i darrere d'aquesta acció s'hi troba la voluntat de trencar la normalització de la llengua catalana i un clar menyspreu vers el projecte pedagògic i de promoció de la igualtat d'oportunitats que s'ha aconseguit al llarg dels darrers anys a Catalunya. Davant d'aquesta situació, creiem que es fa necessària una resposta conjunta i contundent en defensa del model de l'escola catalana. Creiem que el govern de la Generalitat de Catalunya ha de continuar aplicant la Llei d'Educació de Catalunya i la millor garantia per al no retrocés en la qualitat del sistema educatiu català passa perquè, de forma autònoma, puguem defensar el nostre sistema, els nostres mestres, els nostres professors i sobretot el nostre alumnat. Tenim el convenciment que aquest intent flagrant d'intrusió a la realitat educativa i social catalana de la mà del Ministre espanyol d'Educació es converteix en una enèsima mostra més de la necessitat d'accelerar al màxim possible la convocatòria d'un referèndum d'independència que permeti aconseguir l'estadi de la plena llibertat i de la plena sobirania a fi d'establir un model educatiu que respongui únicament a la realitat nacional i a la voluntat de la ciutadania de Catalunya. I atès que Sant Antoni de Vilamajor es va declarar territori lliure i sobirà el passat 27 de setembre de 2012 i cada cop es manifesta de forma més agreujant l'ofensiva contra la llengua catalana, la cultura catalana i la població i l'economia de Catalunya per part del poble de l'estat espanyol, els regidors del grup municipal, els regidors i les regidores del grup municipal de Solidaritat Catalana per la Independència i dels grups que s'hi adhereixin de Sant Antoni de Vilamajor proposem al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, reprovar l'actuació del govern espanyol i especialment del ministre José Ignacio Wert a fi de declarar-lo persona non grata al municipi de Sant Antoni de Vilamajor. Segon, fer arribar aquest acord al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i al Ministeri Espanyol d'Educació, Cultura i Deporte. Molt bé. Aquesta moció també fa referència a aquell ple anterior, va ser quan vam manifestar aquell acord d'escriure alguna cosa al ministre, i suposo que amb aquesta moció ja finiquitem el tema. El fem soci com el rei del club dels nomenats. La nostra postura, òbviament estem en contra de la llei que intenta impulsar el govern espanyol, estem a favor de la normalització lingüística i del model educatiu català, i en això és on donem suport. El que passa és que de la mateixa manera que quan es va presentar la declaració de persona no grata de la persona del rei, que no tenim cap estima, òbviament, ni tampoc del senyor Wert, entenem que nosaltres en aquest sentit s'escapa del mandat que ens han volgut donar els electors i ens abstindrem. Moltes gràcies. Jo penso que també estic d'acord amb moltes coses, però em declarar non grata a una persona quan actua en representació d'un grup polític i és el grup polític que li mana el que té que dir i li dona les directrius, doncs tota la culpa no la té ell, que ell és la cara del seu grup polític, però que tindríem que declarar en tot cas non grat a tot el grup polític. Benvingut, aquí si vols comencem i no... Alguna cosa? I si a mi no li agrada la llei d'educació o aquesta que dava un projecte de llei no li agrada, que plegui. És un acte simbòlic. No?
Deixa de defensar una llei que no li crec, com a casa. De ser la cara visible, doncs té aquestes coses, que evidentment s'emporta els mèrits i els no grans. Jo veig així. Molt bé, si no sembla doncs, passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Cap vots en contra? Abstencions?